Com buscar documents al catàleg de les biblioteques a la Universitat Ramon Llull? Des de la pàgina principal de la web de la biblioteca es poden buscar els documents disponibles a les biblioteques de la universitat. Busquem un llibre que es diu Antropologia Cultural i li donem a cercar. Quan ja el tenim, cliquem al títol i ens apareix el llibre seleccionat. Trobem quines biblioteques de la Universitat Ramon Llull tenen el document recuperat. En el nostre cas, pot ser a Pere Tarrés Sala, d'accés lliure, o Pere Tarrés D1. Aquests documents cal demanar-los al personal bibliotecari. També hi trobem la disponibilitat i el tipus de préstec, que pot ser normal o restringit a cada centre.